En aquesta quinzena dels drets humans, des de la Time Use Initiative, volem sumar-nos a la campanya que heu posat en marxa des de l'Observatori d'Igualtat de Tracte i Oportunitat. Aquest mes fa 75 anys que es va proclamar la Declaració dels Drets Humans. Avui és més imprescindible que mai tenir aquest compromís conjunt d'organitzacions i institucions per assegurar el benestar de la ciutadania de tot el món. Des de la nostra iniciativa pensem, a més, que cal seguir desenvolupant aquests drets fonamentals. No només cal fer arribar els drets humans bàsics a tot el món, sinó que és necessari incloure'n de nous, com el dret al temps. Entenem el dret al temps com un dret que ens permet fer efectius molts dels drets bàsics ja reconeguts, com el dret al descans o a la salut. Si no tenim el temps per dormir com cal, per anar al metge o per cuidar-nos, com podem pretendre fer efectius la resta de drets? I és que quan les persones no tenim temps per a nosaltres mateixos, i en molts casos no tenim temps ni tan sols per a les activitats mínimes per sostenir la nostra vida, com pot ser el treball remunerat, el treball de cures no remunerat, la mobilitat obligada o inclús dormir, veiem com s'eixampla el concepte de pobresa i ens trobem en una situació de pobresa de temps, que impacta primer en la nostra salut i benestar, però també en les oportunitats a les quals podem accedir com a persones, incrementant les desigualtats que ja patim en les nostres societats. En aquesta quinzena de reivindicació de drets fonamentals, és important per nosaltres ressaltar que molts drets requereixen tenir temps per a poder-los gaudir, per a poder-los fer efectius. És per tot això que demanem des de la nostra associació que s'inclogui el dret al temps en els marcs institucionals i en els compromisos organitzatius que s'adquireixen arreu del món. Això ens permetrà construir una societat amb major benestar col·lectiu, basada en proximitat de serveis, en corresponsabilitat en la repartició de tasques de cura, en flexibilitat laboral que incrementi l'eficiència empresarial i que ens permeti disminuir el ritme frenètic diari que tenim a dia d'avui i que ens va contra la nostra salut. Incorporar el factor temps en la definició dels drets humans establerts és essencial per implementar-los de manera efectiva en el conjunt de la societat i arribar als nivells més alts possibles de benestar comú. Acabo el meu missatge felicitant els 10 anys del voluntariat social i solidari que gestiona l'Observatori d'Igualtat de Tracte i Oportunitats per l'excel·lent feina que fan en seguir avançant en la consecució efectiva dels drets humans i en incorporar el factor temps a la seva feina diària. Endavant i força!